respeto, ¿eh? ¡Que yo soy el rey! Ya, pero yo soy más. La família Irreal, amb més de 150.000 espectadors, va ser l'obra de teatre més vista a Catalunya la temporada passada. Visca Catalunya! El musical irreverent basat en els personatges de la sèrie Polònia. La segueixen Campanades de boda i Toc Toc, que no superen els 100.000 espectadors. Però la temporada teatral 2012-2013 no va ser bona. El teatre català va perdre un 21% d'espectadors, més de 564.000, i la raó d'aquest acusat descens s'ha de buscar en l'augment de l'IVA cultural. Pel que fa a la recaptació, va disminuir en gairebé 17 milions d'euros, fet que suposa un descens del 25%. Des de l'Associació d'Empreses de Teatre de Catalunya afronta la nova temporada amb el repte de remuntar la recaptació i els espectadors. Som suficientment optimistes per pensar que aquests 564.000 espectadors de menys de la temporada passada no han dit adeu, sinó fins aviat. El conseller de Cultura, Ferran Mascarell, ha reclamat de nou la rebaixa de l'IVA cultural i ha promès noves línies de subvenció pel sector. Esteu fent una aposta extraordinària en termes de continguts i, per tant, em resisteixo a parlar de crisi del sector teatral. I aquesta crisi de caràcter social i de caràcter econòmic probablement fa que moltes persones no tinguin els recursos necessaris o s'ho hagin de pensar per seguir fent d'espectadors de teatre. La nova temporada arrenca amb 60 sales, 3 més que l'any anterior, i amb descomptes cridaners en el preu de l'entrada que arriben al 25%.